Municipal d'Alcarràs. Per presumptes es van donar cita ahir a Lluçà, un municipi de la comarca natural del Lluçanès situat entre el Berguedà i Osona. La celebració de la Festa del Batre va permetre als turistes veure com es treballava abans. Una vegada més, molts curiosos han pogut veure com es bat la sega a la manera tradicional. L'agricultura ha estat sempre el mitjà de vida de Lluçà, un municipi entre el Berguedà i Osona a la comarca natural del Lluçanès. Els seus habitants volen que ara també hi hagi activitat turística, un tipus de turisme rural que promocioni el paisatge i les tradicions. Amb aquest objectiu, ahir a Lluçà es va celebrar la Festa del Batre, una festa durant la qual es bat la sega seguint la tradició, amb aquesta antiga i peculiar màquina. Bona part de l'economia de la zona aquesta d'aquí, de la zona de Lluçà, és una economia basada en l'agricultura i el cereal. Llavors, a final de cossetxar, de la cossetxar fem la Festa del Batre per celebrar una mica que hem acabat de cossetxar i que tenim el gra a dintre i no sé, fem la festa per això. Un tractor fan a la màquina. Un cop la màquina s'han passat les garbes, es posa en marxa el mecanisme interior. Per una banda surt el gra i per l'altra la palla que sobra. Un pagès, un antic pallaire, va fent un paller a mesura que la màquina va batent. És una feina dura, però el pagès n'està content. Ho havia fet molt a gust i, esclar, tampoc ja no s'hi volen dedicar jo perquè és una cosa que m'agrada, perquè, esclar, ara feia molts anys que no s'havia fet, perquè fa almenys quasi 30 anys que no se'n feien. Doncs, esclar, la gent ja no s'han dedicat a altres coses, les cossetxadores i tot això, i doncs, clar, ja això ja no... La màquina va atraure els curiosos. Alguns ja l'havien vist funcionar quan eren petits, d'altres no havien vist mai batre la sega i ahir s'ho miraven amb interès. Tot i els petits problemes tècnics, tothom va treballar per fer que la màquina continués batent i perquè la festa no s'acabés. Després de